Hola, em dic Gabriel Labrí, sóc del Quebec, del Canadà. Vaig participar a l'estada lingüística a Girona i Andorra l'any 2019. I si havia de resumir la meva experiència amb una sola paraula, diria que la paraula perfecta és xarxa, perquè a través de la meva experiència, a través de l'estada lingüística, vaig conèixer molta gent qui comparteix un interès per la cultura i la llengua catalanes, i per a mi és simplement excepcional saber que quan viatjo tinc la possibilitat de descobrir el món a través del català, gràcies al campus universitari, perquè segueixo en contacte amb molta gent de la meva edició, per dir-ho així, de l'estada lingüística.